La il·lusió és molt important. A veure, i vosaltres us agrada el teatre o no? El peix... Improvises molt bé, vols apuntar-te al grup? Mira, us dono un flyer perquè us apunteu. Nens i nenes, pares i mares, els que esteu venint ara al parc, ara fem un taller d'impro, de teatre, veniu, sí, tu, veniu, que fem un taller, ara. Mira'm, vine aquí. Mira. Ara ja ens hem mirat, no pots deixar de venir, vinga. Hosti, tu. Bona sort. Ànims. Sí, como mala memoria, sí. Bien. Soc la Lourdes y me encanta cantar. Ole. Soc el Pere, m'encanta la Pau. Soc la Mercè i m'encanta viatjar. Soc el Josep I i m'encanta ballar. Soc el Josep II i m'encanta volar. Soc la Super Eva i m'encanta interpretar. Vale. Soc el Jaume? Jordi? Jordi com el sant, va ser fa poc, felicitats. Felicitats, Jordi. I soc Sinatra, una mica, m'encanta el claquet. I soc l'Andreu i m'encanta tocar. I soc la Carme i m'encanta pintar. Toma. I jo soc la Gemma i em flipa la gent. Toma, així. Gemma, estàs apuntada a teatre? No, però m'encanta. Ets superteatral, Sí, estàs trigant. És molt divertit perquè tenim una altra Gemma que també és rossa, llavors serà divertidíssim. Però és meravellós, sí. Super teatral, Molt bé. Sí, això, el flyer, sobretot. Doncs ja ens hem presentat, no? Ja ens hem presentat. Ja està, ja ho tenim. Escolta'm, Què? has vist que aquest sol no s'acaba de pondre mai? M'estic desesperant. Ja t'has tornat a medicar tu sola? Mira, a mi no em jutgis, vale? No, si no et jutjo, però és que no, vull dir, el sol no es pon, bueno, deixa-lo una estona, és que el sol triga en pondre's. Però és que triga molt. És que ets molt ansiosa. No és que les pel·lícules es pon més ràpid. Home, les pel·lícules, tu sí que estàs de pel·lícula, Va, escolta. de terror, tu, de thriller psicològico. Escolta'm, tu et sembla normal dir-me aquestes coses? En un moment donat jo diré, stop, la persona que s'havia quedat congelada es descongela i se'n va, i continuarem la ronda, sí? Tothom ho ha entès? Tu proposes la situació. Fent. Sí, directament, tu a la que d'això... Espera. M'agafa el micro ja, la tia decidida. Sí, a fer rap. Vols dir-me, sisplau, d'una vegada, per què no pares de tirar-me els trastos? No es pot suportar això. Al matí, al migdia, a la tarda, tio. Que a més tinc marit, joder. Nens i nenes, marxeu. Fes-ho d'una manera més, no sé. Si vols podríem fer d'una altra manera, vull dir. Fes-ho... Però no així tan obertament. Que no veus que em poses en un compromís? Stop! Ens mirem la Gemma. Ai, l'Eva ja ho té clar, Però estàs bé? Saps allò que no és dels millors dies? Vols parlar-ho? És que sento que vull fer alguna cosa, però és que no sé. Vale, passa un taxi, l'esteu veient, aviseu-lo, vine. Stop! Stop, vale, Carmen, stop, congelada. Eso, queda't el micro perquè així ja... A veure, qui ve? A veure, qui sap? Una situació. No pas. Jo crec que podem fer una d'això, una impro de discutir, perquè són les més divertides. Sí. Penseu una cosa, en el teatre, bueno, i en la vida, el conflicte és el millor que et pot passar. És a dir, una obra, una sèrie, una pel·li, sense... Aquí tenim un conflicte. Ja n'hem començat tot. És que m'has agafat el micro. No, perdona, jo te l'estava aguantant perquè tu l'has abandonat. Això és un exemple molt bo d'improvisació de conflicte. És a dir, si una obra de teatre fos així... M'ho invento, Hola, què tal? Hola. Tot bé? Molt bé. Fantàstic. Ja està, s'acaba l'obra, no té gràcia. Jordi, tu que acabes d'arribar, vinga. Lourdes, tu digue-li al Jordi el seu i jo li dic al Pere. Que em deus 50.000 euros, tio. Però tu de què vas? Jo que trec 50.000 euros, jo tinc un problema molt gran. M'estic cagant i no tinc paper de vàter. Però, a veure, tu no m'escoltes?
Em deu 50.000 euros, tio, de l'altre dia. I avui de què vas? Això no és important. Ara, per ara, jo no faig plus. He menjat 4 fabades asturianes. Hòstia. 3 ampolles de sidra i unes botifarres amb seques. I no m'aguanto, i tinc a la lavabo i no tinc paper de vàter. No, mira, aixuga't amb el cul i amb els Per què no fas un favor? Com els africans. Sí. Dius que et dec 50.000 euros. Clar. Doncs deixa'm 50.000 més i així me'n feixo el cul amb ells. La boca. Després tindràs de morranes i no sabràs de què et ve. El morranes no, perquè això que tinc jo no és Pots agafar càncer, això és molt amb fluixet. els cabells pots agafar càncer. El que toca amb els cabells. A més, tu pensa que amb aquests calés em anirà bé perquè m'enxugaré, després ho porto amb un hort i ja tinc abonament per tenir per Però para, vull dir, centra't una mica. Passa del personatge que m'estàs fotent, xaval. I paga'm els 50.000 euros, perquè els necessito per viure. És que 50.000 euros no es podré anar a viure, no es podré anar a buscar si no m'aixugo el cul. Perquè tu comprendràs que no puc anar per Sant Quirze, doncs anar com els cavalls a les Espera, espera! Tinc paper, És tranquil. el de Sí, vas ser del fill, Vinga, va. Bueno, mira, no vas fer rastret, eh? No, però mira, què podem fer ara mateix? Anem al banc, et té 50.000 euros i em pago. Toma, ho han acabat molt bé, això. Molt bé, vaya paio. Ole. Molt bé, que bonic, molt bé. Escolta, heu fet una obra sencera, eh? Inici, nus i desenllaç.